un escalfament del cos i de la veu, perquè així ens traurem els nervis i cantarem una mica millor. Sí? I per fer-ho ens hem de posar drets. Ens posem drets. Ens posarem amb els peus en paral·lel, sí? I ens imaginarem que estem davant del mar, en una platja a l'hivern. Sí? Tirem tot el pes del cos endavant, endavant. Noteu la punta dels dits i ara tirem tot el pes del cos endarrere i notem les puntes dels dits i els talons. Agafem aire, traiem l'aire, agafem aire, traiem l'aire, fem aire, traiem l'aire, petit massatge a les orelles. I ara el coll. Les espatlles. Endavant. Pilota. Traguem aquí darrere. I ara fem un badall. Ens estirem. I mireu, allà lluny veiem un vaixell de pirates. Preparats? Per fer clàpic, comencem per la part de fora. I agafem aire. Molt bé. Gràcies. Anem a despertar una mica el que tenim per aquí. Podeu fer una R? Fem tots una R? Anem a fer una R. A veure, escolteu bé. Repetiu amb mi i... Brrr.
Molt bé, molt bé. A veure, sabeu que per cantar, amb què cantem? I la veu què és? Però hi ha una cosa molt important, que sense això la veu no surt. No ho sento jo, això, a veure? Les cordes vocals, evidentment les necessitem, però qui fa que sonin aquestes cordes? L'aire, perquè la veu és un instrument de vent. Sí, tots tenim un instrument aquí. És una passada, això, ja naixem amb un instrument. Anem a bufar. A veure, nois. Molt bé, posem aquest aire, això ara, escolteu bé. Ni-o, ni-o, ni. Bufant, vosaltres sols. Ni-o, ni-o, ni. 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 Ni-o. Molt bé. Bufant, Ni-o, ni-o, ni. Ni-o, ni-o, ni. Ni-o, ni-o, ni. Jo crec que potser ja comencem a estar a punt, no? I farem... Estem a punt. Ui, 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 no m'ha agradat gaire això. A veure, escolteu bé? Espereu. Estem a punt. Una mica més, però sense cridar, bufant només, Estem a punt. Molt bé. I l'última. Estem a punt. Vinga, som-hi? Comencem? Vinga, doncs va, a punt estem.